Si després de la meva mort no conserveu l'arxiu museu, des del cel o de l'infern, segons allà on em trobi, us desitjaré un mal viure. Aquesta advertència, obra del mateix Tomàs Balvei, presideix la tercera planta del museu. De moment podem estar ben tranquils, perquè des del divendres el reconegut farmacèutic i col·leccionista de Cardedeu té un espai preferent dedicat a les peces més rellevants de la seva col·lecció. Numismàtica, etnologia, arqueologia, ciències naturals i també un apartat de pintura, escultura, mobiliari i indumentària de l'època formen aquesta exposició permanent. S'ha volgut fer una exposició intimista, recordant una mica aquests personatges, aquests erudits que vivien als pobles a finals del segle XIX i primers del segle XX, i que són una mica els fundadors dels museus. Per tant, són els primers que ens fan la reflexió de que tot el que són les col·leccions que té un museu són també objectes que ens expliquen una història, per tant, són documents històrics. Una exposició que fa temps que tant el museu, durant l'època de Carme Clusellas, que ara n'és la comissària, com l'Ajuntament, volien tirar endavant. La consecució d'aquesta exposició era una fita de molts anys ja plantejada. Finalment s'han pogut donar les circumstàncies d'haver seguit tot un full de ruta durant molts, molts anys, haver aconseguit sobretot el tema de Can Xicola per poder traslladar el museu, el magatzem i l'arxiu a Can Xicola i permetre alliberar uns espais aquí al Casal d'Aurella molt importants per poder donar cabuda a l'àmplia nombre de col·leccions del Tomàs Balvei. Fill, net i besnet de putacaris, Tomàs Balvei i Bas va viure amb una dedicació exclusiva al seu ofici, a les condicions de vida dels cardedeuencs i a la recuperació de la història local. Es diu que era un home amb un caràcter fort, decidit i apassionat per la història del seu àmbit més proper. És una persona que estudia, va buscar les arrels del poble, d'una banda, i d'aquí surten moltes de les col·leccions que veureu aquí en l'exposició, i d'altra banda és una persona que es preocupa per guarir de les malalties en els seus ciutadans, més enllà de la farmàcia, és a dir, més enllà de farmacèutic. Bàsicament és un home curiós, és un home amant del ser humà, de la persona, i amant del seu poble. Peces exclusives que amaguen històries de vida a l'abast de qualsevol que les vulgui conèixer. Finalment s'ha complert el seu desig. S'ha conservat el museu i les seves peces, tot però sota la mirada atenta del col·leccionista.